And it looks a lot like you. Rebeca, on som? En un passeig ple de vida, supose. Estem a Passeig de Gràcia. El primer que heu de saber és que Barcelona era molt petita. Barcelona era una ciutat emmurallada fins al 1854. Què va passar? Que aquestes muralles van caure. Bueno, la van caure. O sigui, la van fer caure. Ja està, home. Perquè, clar, la gent vivia encogida. Una ciutat plena de fàbriques, plena d'industrialització, d'obrers, i la gent volia sortir fora. Bueno, la van ja llançar fartes. Per fora, fartes, la van llançar fora, i van sortir tot aquest espai, que era un espai militar. Això és molt important, perquè quan van començar no es podia construir. I la gent va construir així, mica en mica, coses que haurien de ser no permanents. Llavors tenien uns camps elíseos, tenien uns parcs, tenien muntanyes russes... Aquí hi havia muntanyes russes! Allà hi havia muntanyes russes... La majoria dels historiadors situen l'origen de la muntanya russa al país on es va crear el primer parc d'atraccions, és a dir, a Rússia. Al voltant de la ciutat de Sant Petersburg era costum llançar-se per les muntanyes nevades amb un trineu. Doncs bé, a l'inici del segle XVII, un grup de genets va tenir una idea: reunir diversos trineus per alliscar-los sobre el gel. La primera atracció del món va cridar l'atenció d'un francès anònim l'any 1784, qui, segons el llibre La màquina dels crits, història de la muntanya russa, va proposar afegir-hi rodes. Així va ser com va exportar la idea a tot arreu. Però va passar una cosa, que va entrar el pla Ildefonso Cerdà, que va organitzar tota la ciutat. En el Real Decret del 1897, 27 d'abril, diuen, oye, que tu pots decorar la façana com vulguis, però no ha de ser ni extravagant, sí, ni lletxo. I a part, va venir què? El modernisme. I clar, el modernisme és un art per gustar, per ensenyar el poder, el prestigi, la cultura. Van fer un concurs per, des de l'Ajuntament, per ornamentar, per donar vida a uns edificis que eren avorrits, que no tenien res especial. I llavors els millors arquitectes van venir aquí. I per favor, són cinc. Vale? I vull que compareu tots els cinc, perquè són diverses arquitectures. Primer començaria per els avorrits. Vale? Ah, m'agrada això. De pitjor a millor. Sí, és que tenim un Sagnier i tenim un Codignac. Sagnier és el que fa més edificis del modernisme. Aquest home és el que fa el que el burgués vol. No més. Però després tenim el burgués atrevit, progressista, diferent. I diu, jo vull contratar a Gaudí, perquè aquí el farà diferent, no? Well, contrata a Gaudí perquè ell le farà diferent. I tenim una casa Batlló, que era una casa que ja estava feta. I Gaudí, diuen, que es va imaginar que fica la casa al mar, que la torna a agafar, plens de motius mariners, plens de colors, plens de sensacions animals i de la natura, com Gaudí volia. Després tenim al costat la Casa Matger, i la Casa Matger és Puig i Cadafalch. I Puig i Cadafalch està en la Renaixença, i en set, català. I quan un és català, vol viatjar al seu passat esplèndid, vol viatjar al gòtic, gàrgoles, moviments, viatjar a Europa, ornamentació, perquè cada casa representa la idiosincràsia de l'amo, no? I després tenim a Lluís Domenet i Montaner, que és el que va ganar el concurs, i després és el que fa el modernisme més acurat, més normatiu. Les flors, la natura, les muses de la modernitat. Què em podries contar dels paviments que estem trepitjant ara mateix? Mira, aquest disseny ho va fer Gaudí. I Gaudí ho va dissenyar per a la Casa Batlló. I és superbonic perquè podeu veure que tenim diferents dissenys. Tenim la caracola, tenim l'alga i tenim l'estel. Què és això? Això és tot símbols marins. Escolta, jo he llegit en internet, i vull que em digues si és de veres, que en este passeig hi ha calefacció. Sí, ja no, ja però n'hi havia. Ja no, n'hi havia. Mira, aquestes faroles, que n'hi ha 32, i aquests seients, clar, la gent passejava per aquí, i a l'hivern fan molt de fred, ja volen seure. Què feien? N'hi ha dues portetes meravelloses i ahir ficaven carbó calent, i clar, això calentava els bancs, i era una meravella. Nunca hemos sido los guapos del barrio.
Siempre hemos sido una cosa normal. Ni mucho, ni poco, ni para.